Bé, jo us recomano la lectura d'aquest llibre, Fil Carbó, perquè té molt a veure amb la comarca, degut a que va ser un gran motor de la comarca, tant la filatura com el carbó. Les fàbriques de la indústria tèxtil catalana necessitaven carbó per produir vapor i d'aquesta manera al Berguedà es van començar a fer treballs en mineria, petites empreses que no tenien gaire suport tècnic ni, a més, coneixements. Degut a això, molts treballadors d'altres contrades van venir al Berguedà. El meu pare n'era un exemple. En el 53 va venir a treballar a la mineria del carbó i amb ell tota la família. Jo tenia 9 mesos. A la zona sud de la vall es van proliferar molt les fàbriques de riu i d'aquesta manera molts treballadors del conreu es van transformar en treballadors de fàbriques i treballadors de carbó.